arribat l'hora de capgirar Barcelona, de reapropiar-nos de la ciutat, de tornar-la als seus barris i a la gent que la viu quotidianament. Ha arribat l'hora d'organitzar-nos per decidir-ho tot, per comprometre'ns i fer que la majoria social governi. Ha arribat l'hora de recuperar la ciutat dels fons d'inversió global, de les opaques agències público-privades, dels sobresous dels polítics del règim, dels gàngsters i les màfies locals. Ha arribat l'hora de capgirar Barcelona, l'hora de construir entre totes i tots la ciutat de totes i tots. Una ciutat que reparteix la riquesa creada col·lectivament, que defensa els béns comuns, els serveis públics i l'autogestió, que genera i defensa els llocs de treball, que garanteix un habitatge digne, que protegeix els drets socials. Una ciutat que no desnona, que no especula amb la nostra salut, que no deixa ningú sense escola, sense aliments, sense beques menjador, sense llum ni sense aigua. Una ciutat que no desnona. Una Barcelona acollidora, solidària, que elimini els CIEs i entengui i aposti per la cultura. La Barcelona comunitària que no renega dels seus referents, del seu llegat i que contribueix a crear un país lliure en un món més just i solidari. La Barcelona de la democràcia real, que defuig tota delegació i retorna el protagonisme a la seva gent, la que no resta en mans dels tècnics i dels polítics professionals. La ciutat de la memòria viva, que no s'oblida de totes les generacions que l'han forjada amb la seva lluita i malda per preservar el dret de la ciutat, per nosaltres, pel present i pel futur que ha de venir. Perquè no som figurants d'una postal turística. Perquè estem cansades de la ciutat aparador, de la ciutat espoli, de la ciutat esdeveniment. Aquest 19 de juliol capgirem Barcelona. Perquè tenim tot el dret de somiar la ciutat que volem i, sobretot, perquè sabem que juntes podem aconseguir-la. Ha arribat l'hora de capgirar Barcelona. Ha arribat l'hora de capgirar Barcelona.